Benvinguts i benvingudes a la Cortina dels llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto el llibre La bruixa que volava en una barra de pa. Està escrit i il·lustrat per Eloi Sala i l'editorial és Barcanova. Este llibre parla de la Fargolina, que és una petita bruixa. La mare li diu: "Ves a comprar pa". Agarra l'escombra i va a comprar pa. De tornada, se li trenca l'escombra i utilitza el pa com a escombra. Llavors, se troba animals que tenen molta gana i li demanen un trosset de pa. Aconseguirà arribar a casa? Este llibre m'ha agradat molt. Està escrit en lletra d'impremta i les il·lustracions són molt grans. El recomano molt a partir de 6 anys. Espero que us hagi agradat. Adeu! Dóna-li un like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.